Hola, benvinguts i benvingudes a la Talaia. Malauradament, la crisi econòmica continua acaparant bona part de l'actualitat i una de les seves conseqüències més dramàtiques és la destrucció d'ocupació. Estem arribant a màxims històrics. A Terrassa hem superat per primera vegada els 24.000 aturats. A Catalunya ja hem arribat als 661.000, mentre que l'estat espanyol es freguen els 5 milions d'aturats. Avui volem parlar d'aquesta xacra tan preocupant. Quina és la situació actual? Què s'està fent per combatre-la? Les receptes que s'apliquen són les adients? Quins efectes està tenint la reforma laboral? Hi ha algun element per a l'optimisme en l'horitzó d'aquest 2013? A la segona part de la Talaia d'avui ens acompanyaran diversos experts per ajudar-nos a fer un diagnòstic de la situació i per debatre a propòsit de les mesures que seria doncs, més interessant implementar de cara a sortir d'aquest atzucac. Però en aquest primer tram del programa voldríem acostar-nos al vessant més humà d'aquesta problemàtica. Més enllà dels aspectes estrictament econòmics, voldríem saber com afecta psicològicament l'atur a les persones que malauradament es troben en aquesta situació i quina és l'actitud que més les pot ajudar a sortir d'aquest tràngol tan complicat. Per parlar de totes aquestes qüestions, avui ens acompanya el senyor Ricard Cayuela, que és professor de Psicologia Econòmica i del Treball, és gerent de Staff Consultants i és vicedegà del Col·legi Oficial de Psicòlegs de Catalunya. Senyor Cayuela, gràcies per acompanyar-nos. A vosaltres. Com dèiem, evidentment, el tema de l'atur té moltes implicacions, moltes derivades, i una de les més dramàtiques, tot sovint, és els estralls que pot provocar en els estats d'ànim de les persones que estan en aquesta situació. Quines són les afectacions més freqüents? Bueno, de fet, la mancança d'una economia per superar les necessitats de supervivència d'una família i fins i tot les necessitats anímiques o d'oci o de diversió o d'emoció, bueno, fa que quan es produeix l'atur pues tot s'ensorra i el principal problema és l'anímic, és el psicològic. Uh-huh. Vull dir que l'economia no és el principal problema, és el resultat d'una situació psicològica que és bastant angoixant. Uh-huh. Potser la pitjor conseqüència és la crisi d'autoestima. Bueno, hi ha bàsicament dos conseqüències psicològiques. Primer és primer és la sensació d'impotència de poder solventar les necessitats de la teva família i les teves que fins ara solventaves. Aquesta seria la primera, sobretot si a casa no entra un altre sou. I la segona variable és el sentiment de sentir-te apartat de lo que seria la població activa. Hi ha aquella sensació de que o ja no et volen o tu pots ser una persona que no interessa o que ets un inútil o que no estàs participant en el desenvolupament de la societat, i això són dos variables que francament generen molta angoixa i molta depressió. Mm-hmm. Quan una persona es troba a l'atur, quina és l'actitud que més la pot ajudar a sortir d'aquest carreró sense sortida? No sempre podem dominar, evidentment, les nostres actituds i els nostres sentiments, però què aconsellaria vostè a les persones que estaven en aquesta situació? La persona que entra amb l'atur, el que no pot és esperar ni un sol dia en posar-se en marxa per intentar recuperar la feina. És a dir, el que no pot ser és que pues un aturat ens digui que demà se li acaba l'atur i que a més a casa seva no entra cap altre sou. Això és una situació que es pot produir i a lo millor fins i tot aquesta persona ho ha intentat, però el primer que has de fer és el primer dia que tu estàs en atur continuar treballant les 8 hores que treballaves, solament que en aquest cas treballes 8 hores per cercar una nova feina i per plantejar-te què vols fer i per formar-te en allò que creus que pots estar menys format. Potser els principals problemes poden venir quan ja fa molt temps que estàs a l'atur. Aquell desànim ja de dir que ho he provat tot, he trucat totes les portes i no me'n surto. Aquest és el moment més crític? Sí, és el moment més crític, però a vegades es prova tot sense tenir una idea clara de com tens que provar les coses. Per exemple, jo la primera cosa que aconsello a una persona que està cercant feina és que no faci un enviament massiu de currículums vitae. Uh-huh. Perquè avui tu poses un anunci o fas una demanda d'una feina i t'arriben 1.000, 2.000, 3.000 currículums. Aleshores, jo el que aconsello és que tu busquis aquelles feines, no totes, sinó aquelles 10 o 15, com tens tot el dia lliure, tens temps per fer-ho, uh-huh. I aleshores fer
agafar el teu currículum i fer 10 currículums especialitzats per aquella una, cada una d'aquelles 10 feines que tu penses que pots resoldre. De forma que el que llegeixi el teu currículum llegirà que tu has llegit exactament el que ells demanen, que tu estàs parlant d'ells com a empresa i aleshores potser tindràs sort i passaràs a un primer, a un dels primers llocs per sobre dels 300 que envien currículums massius. Aquest és un petit detall que jo estic comprovant que molta gent no coneix. I la gent diu, estic fart d'enviar currículums massius. El currículum massiu té molt poques possibilitats de per què? Perquè l'arribada de currículums és francament molt nombrosa. És una bona estratègia, certament. Per exemple. Hi ha un col·lectiu que pateix aquesta situació d'una manera especialment intensa, que són el d'aquestes persones que es queden a l'atur a partir dels 45 o els 50 anys, els de mitjana edat. Sí. A vegades crida l'atenció que les empreses no sàpiguen valorar prou el seu perfil, perquè normalment són gent amb plenes facultats físiques i mentals, i a més amb experiència, sí. Però en canvi sembla que no es vulgui valorar això. Això està canviant. Està canviant? Això és important que la gent sàpiga que està canviant. Ara no és per dir-ho, perquè clar, és un cas, però ahir, justament, o abans d'ahir, un company meu de la meva edat, per tant, en una situació d'edat difícil de trobar feina, va ser escollit per una empresa que s'havia presentat d'aquesta manera, no? Explicant específicament per què s'interessava per ells. Aleshores, les empreses comencen a pensar i a tenir clar que fins i tot a vegades pot ser important també tenir en compte el sènior, perquè el sènior té una experiència, el sènior serà capaç d'aguantar unes coses que potser el júnior no seria capaç d'aguantar, a part de que no té l'experiència que té el sènior. Hi ha alguns llocs de feina que això s'està produint clarament. L'atur juvenil, evidentment, també preocupa i molt, perquè les xifres són escandaloses. Esclar, la principal seqüela que comporta és que molts dels projectes de futur d'aquestes persones queden bloquejats, queden paralitzats. Ens estem carregant tota una generació? Jo, quan parlem de l'atur juvenil, al marge d'aquesta crisi tan terrible que tenim a sobre, jo posaria una mica de culpa, si vols, als pares. Uns pares que no hem volgut que els nostres fills pateixin el que nosaltres vam patir i potser no hem marcat prou el sentiment de l'esforç. I aleshores, fins ara han sigut uns nanos que han anat creixent en una situació de benestància, de benestar, i sense masses esforços. I ara, de cop i volta, es troben que tot allò que semblava que era fàcil s'ha transformat en una cosa difícil. I ara sí que no tenen més remei que agafar el toro per les banyes i esforçar-se, perquè un dels punts que quan parlem de sociologia veiem amb els joves és que el sentit de l'esforç potser no ha estat prou inculcat per als pares, no? I els joves potser durant un temps, ara ja no perquè estem en crisi, no? Però potser està massa preocupat amb les seves pantalles de vídeo i de mòbil, han canviat de mòbil, hi ha una sèrie d'aspectes que fan que la seva maduresa vagi una mica més enrere. Ara no, ara tenen que madurar sí o sí. Clar. Perquè es troben que el futur està realment molt malament per un sistema que no funciona, per un sistema que ha deixat de funcionar. Però també és cert, senyor Cayuela, que a molts joves durant molts anys se'ls ha demanat que es preparin en profunditat, que estudiïn carreres, màsters, que aprenguin llengües, i en canvi la societat després no els ha sabut recompensar aquest esforç. Això també passa. Clar, si parlem del 2007-2008, quan comença la crisi, jo diria que tot el que puguem parlar abans és un tema i tot el que parlem de després d'aquest any és un altre tema. Abans, jo ho recordo perfectament perquè ja donava fa anys que dono classe, la gent jove ja sabia que la feina s'havia acabat, la feina per tota la vida s'havia acabat. I quan es quedaven sense feina, aprofitaven o per formar-se, o per fer un viatge, o per plantejar-se una nova, però estaven segurs de que trobarien feina. De cop i volta, a partir del 2007, això s'ensorra. I aleshores aquí ens trobem amb una dificultat i amb una gran incertesa, perquè els joves estan marxant, ja ho sabem, que tenen que marxar, perquè l'oferta aquí és fatal. Torno a posar la culpa en aquesta crisi i en aquest sistema que no funciona, però que no és fàcil de trobar un altre sistema de la nit al dia. No? Fa unes setmanes vam poder dedicar aquest programa, a la Talaia, a l'adolescència. I a la primera part ens van acompanyar 4 o 5 nois i noies de 14 a 15 anys i després una taula d'especialistes. I a tots ens va sobtar molt
Quan els vaig preguntar als nois i noies sobre la crisi, sobre les seves perspectives personals i laborals, que es van mostrar realment molt angoixats. I a tots ens va impressionar, perquè no esperàvem aquelles respostes tan serioses i tan angoixades. No? Realment estem parlant de crisi constantment a les famílies, als mitjans de comunicació, i això ja fa molts anys que dura. Quina incidència està tenint això en els nois i noies? No, està clar que des de fa ja uns, diria, uns anys, quan tu mires un diari o poses el telediari a la televisió, es parla de crisi. Aleshores, això té que arribar a afectar a uns nanos que no tenen el seu futur clar. Però seria important que amb ells no els hi passi el que tampoc els tindria que passar als que estan aturats, que es recargolin en ells mateixos i no surtin fora. Perquè, a més, jo diria que, per contra, avui dia els joves, malgrat la crisi, torno a repetir, tenen encara moltes possibilitats si les saben trobar. Perquè, a més, la xarxa està donant unes... Bueno, i no solament la xarxa, perquè no ens quedem solament amb la xarxa, però, per exemple, ara s'està posant molt en marxa el que seria el consum local. És a dir, una persona que, bueno, crea una petita empresa amb la seva família de verdures i fruites, no pretén créixer, agafa el que diem sociologia isocrones i dic, no, jo vaig a vendre 300 a 300 famílies el que jo sóc capaç de produir al mes i no em plantejo créixer. I només que vagis al teu barri, si tens un bon producte, resulta que aquestes 300 comandes, o 200, o 150, allò que tu et permeti viure i allò que tu puguis produir. Això s'està portant a terme i això es coneix poc. Realment estan canviant molt les coses. Ah, sí. El terme crisi també té connotacions positives, no? Possibilitats de canvi, noves oportunitats. Sí. Vostè té un concepte que repeteix molt i que convindria que tots, em sembla, tinguéssim molt present, que és aquest de nou paradigma de vida. Exacte. És a dir, res no tornarà a ser igual? Res. Això... El primer que el vaig escoltar dir això va ser el senyor Liu. Va ser un dels primers que va dir... És que va ser inclús una mica més dur, va dir que la crisi no acabaria. La crisi sí que acabarà, però res... És a dir, no tornarem a... Les coses no tornen a ser mai com eren abans. Amb la qual cosa, ens hem de plantejar un nou paradigma de vida. A vegades la pressió de la vida fa que un s'espavili i que no estigui dormit en els llaurels, com es diu. I, per exemple, això que acabo d'explicar de les isocrones, doncs, bueno, hi ha joves espavilats, hi ha joves que no es plantegen pujar a dalt de tot, que tenen una ambició relativa, que prefereixen disfrutar, gaudir del dia a dia i no tenir un estrès que acabi amb ells abans d'hora, quan un es planteja objectius molt alts o que et costen molt, i simplement si jo puc viure amb aquesta producció que faig, doncs ja estic feliç i ja estic content. No? Uh-huh. És per aquí que tindrem que anar, que tindríem que començar a anar. Doncs molt bé, senyor Ricard Cayuela, no tenim temps per més. Moltíssimes gràcies per acceptar la nostra invitació i per compartir amb nosaltres les seves reflexions. A vosaltres.